Els inversors posen els ulls damunt el barri de Sa Penya, una zona marginal, però des del punt de vista patrimonial molt rica i ben situada, a prop dels iots de luxe del port. Empresaris immobiliaris i de la construcció que no volen sortir a càmera per por, explicant que la demanda ha augmentat sobretot des de fa un any i mig. Inversors estrangers ja hi han comprat cases per reformar-les. És el cas d'aquest francès que hi va comprar per invertir-hi i que ara ven. El preu és de 5.000 euros al metre quadrat. El pis fa 105 metres quadrats, però pujarà perquè faran que al barri hi hagi millor ambient. Els preus dels immobles sense reformar oscil·len entre els 1.000 i els 2.000 euros al metre quadrat, mentre que els renovats poden arribar fins als 6.000 euros. Fins i tot, alguns amb bona vista i allunyats del nucli marginal es venen per 1 milió d'euros, un preu semblant al del passeig marítim. Hi ha la situació de partícules que sí estan venent les seves propietats i també hi ha partícules que estan decidint mantenir-les perquè veuen que hi ha un futur pel barri. Sabem que hi ha diverses persones que s'estan fent en diverses propietats, però jo crec que al final l'objectiu tan seu com nostre és el mateix, és recuperar realment el barri. El consistori ha tret a subhasta 3 immobles en runa després que els seus propietaris incomplissin l'obligació de rehabilitar-los. Aquest edifici de 3 plantes al carrer Fosc va ser adjudicat en subhasta per l'Ajuntament per 321.000 euros. Va ser després d'un llarg procés de tramitació de 8 anys. Dues cases més en runa es varen adjudicar per 117.000 euros i 46.800 euros respectivament.